Se necessita, per una banda, que arribi a la gran capital, que és el que comentava Cecília, perquè nosaltres, ja sigui des de les associacions, ja sigui particulars, l'Ajuntament de Tortosa, que s'hi va posar molt en l'any per ell també, podem fer molta força des d'aquí, però justament el 2022 la Generalitat de Catalunya trau les efemèrides a principi d'any i commemora totes aquelles persones que considera importants per a la cultura. Pedrell no estava en aquest llistat. Pedrell no estava. Això és imperdonable. Curiosament, no? Imperdonable. També la OBC va transcriure i va presentar, no sé si el Triomfi, no, Cecília, fa 2 anys, o l'any passat, no sé com va ser. A tothom mos ha arribat que va fer aquesta estrena. Aquí ha arribat això i molt més allà. Les obres que estrenem aquí, on arriben? Vull dir, aquí podem estirar molt del carro, però se necessita fer molta força i no hauríem de fer tanta força.